aquest primer mes de Lleida ens mou m'ha demostrat que la gent té ganes de ser protagonista de la seva ciutat, del seu barri, del seu carrer, i que de vegades el millor arquitecte o arquitecta són els propis ciutadans. Tenen ganes de participar i decidir el que passa al seu entorn i de fer ciutat. La funció del polític en això és ser un servidor públic i canalitzar totes aquestes inquietuds i ser un més, una persona com la resta, que doni solucions i doni, doncs, canalitzi totes aquestes qüestions que es van plantejant, no? Que sigui una altaveu, en certa manera.